Bona tarda a totes i tots. Benvingudes, doncs, a aquesta segona taula d'avui diumenge, tarda, 8 d'octubre, a la Fira Liber is Liber de Besalú. Com ja deia al principi, estic molt content, és un plaer poder estar aquí de nou, a la fira que reprèn enguany amb molta força, i agraïm al Miquel Àngel i al seu equip que tinguin la força de tirar endavant aquest tipus d'iniciatives, no només per convocar totes les editores i editors, sinó també per crear aquests espais de reflexió sobre el món del llibre, la literatura i, en aquest cas, sobre la lectura. Estem aquí, en aquesta segona taula, sobre llegir la crítica i ve a completar, si voleu, la primera taula que hem fet de 2:45 a les 6, que portava més sobre un tema general sobre la lectura i el sentit. Quan hem començat la primera taula sobre la lectura, el llegir, dèiem que avui en dia existeix una mena de mandat que és hem de llegir. Llegir està bé. I fins i tot hi ha un pacte, no? El pacte que deien de... Mai me l'aprenc. El pacte pel llibre i per la lectura, que sembla que imposi una necessitat del llegir molt beneficiosa per diferents aspectes, per diferents justificacions, ja siguin per la gimnàstica mental, dèiem, com per millorar l'empatia, la identificació i, per tant, la democràcia, o perquè és un moment, un acte de paciència davant d'aquest món accelerat. Hi havia cert utilitarisme que subjau en aquest mandat que sentim i que ens diu que llegir està bé. El que ens qüestionàvem a l'anterior taula i que ara serà al centre de la temàtica és si llegir en si mateix està bé o si llegir està bé quan llegim de manera crítica, és a dir, quan llegim contra el poder. És a partir d'aquesta transició i d'aquesta reflexió que voldríem començar aquesta taula amb la convidada i convidat que tenim. És un plaer tenir-los aquí. La Gemma Medina és llicenciada en Filologia Catalana i en Teoria de la Literatura a la Universitat Autònoma de Barcelona. Va fer un màster d'edició en la Pompeu Fabra, Universitat Pompeu Fabra, i publica diversos mitjans de crítica literària i és cofundadora de La Lectora, que va començar com una revista de crítica i que potser ha esdevingut alguna cosa més, un espai potser, o una iniciativa crítica, ara ens ho explicarà. Al seu costat hi ha l'Arnau Pons, poeta, traductor, assagista, i quan dic aquestes tres categories, per dir-ho així, hi ha alguna cosa que les uneix a totes tres. Hi ha alguna circulació entre el poeta, és el traductor, i és l'assagista, què és el traductor, què és el poeta, i això ho encarna molt bé en la seva pràctica crítica. Jo crec que la crítica travessa totes les seves tres pràctiques més catalogables, la de traducció, la de poesia i la d'escriure assajos. És Premi Nacional de Traducció per la traducció que està fent de l'obra de Paul Celan i n'ha traduït molts d'altres i ha escrit en la línia, com si diguéssim, de la filologia crítica i de l'hermenèutica crítica del Jean Bollack, doncs ha escrit amb molt de detall, amb molta precisió i amb una inscripció històrica, de la qual també en parlarem, sobre moltes autores i autors. Voldria destacar, a més dels llibres que tenim aquí, el de La traducció a la vida, que és seu, la lectora Projecte Carner i dues conferències d'Oscar Wilde i també sobre la Emily Dickinson, que són
llibres editats per la lectora. Voldria destacar també aquest volum del 2021, exacte, amb aquestes mans de l'Arnau Pons, on precisament la seva pràctica crítica es manifesta d'una manera molt detallada i molt fonamentada. Ja en parlarem ara. Llavors, amb aquests convidats, és un plaer començar preguntant-nos precisament... Gemma, si vols, podem començar amb tu. Per què vas sentir la necessitat crítica de fundar o cofundar la revista La Lectora? És a dir, quina necessitat hi veies venint d'un espai universitari en crear aquesta revista La Lectora i què ha estat desenvolupant i en què ha esdevingut avui en dia? La Lectora, que és una revista de crítica literària, va néixer fa 5 anys. Aquest any, a finals d'octubre, celebrarem el 5è aniversari. I la vam fundar amb amics, amb companys d'universitat, no? I ho vam fer sobretot perquè veiem que no acabava de casar la nostra manera de llegir amb com rebíem dins els mitjans tradicionals les lectures, o com es parlava de la literatura en els mitjans tradicionals. Creiem que es podria aprofundir molt més en els textos que es publicaven, que es podia ser més crític, que a vegades dins els mitjans de comunicació es queien en personalismes, que es parlaven d'unes coses molt intensament i d'altres que eren més interessants passaven desapercebudes. I això bàsicament va ser el que va fer que penséssim que gràcies a internet, que tot és més fàcil, podríem provar de crear una plataforma amb uns lectors que nosaltres sabíem, que confiàvem, que tenien una manera de llegir determinada i de dir determinada i que podíem aprofitar-ho per donar-los veu i aprofundir. És a dir, era una mica així, esbojarradament, una plataforma allò d'estructura d'estat, fer país, no? Perquè si caiem en certes dinàmiques d'amiguismes, ara deixo, jo què sé, doncs mira, ara penjarem aquí publicitat i després sortirà una crítica i després una subvenció per aquí i després tot això on queda la literatura, no? I a la universitat, d'on érem tots nosaltres, ens van ensenyar a llegir d'una determinada manera que l'única via que teníem era la universitat i creiem que podia ser interessant ampliar aquest coneixement i aquesta manera de llegir críticament també fora de la universitat. Tampoc calia, vull dir, modificar una mica els dos mons, no? Agafar el que ens agradava més dels mitjans tradicionals de crítica, de la premsa tradicional, i el que ens agradava més del món universitari. I a partir d'aquí fer una crítica que podia ser amena, que no hi havia notes al peu, que no hi havia recargolaments que a vegades et pots trobar en els escrits universitaris, però que sí que hi havia una manera de llegir molt determinada, amb una potència dins el text, etc. És a dir, volíem crear un híbrid i crec que això és el que va fer que sorgís la revista. De moment anem fent com podem. Sí. Llavors, de la revista, per això, van sorgir uns llibres com els que tenim aquí sobre la Dickinson o de l'Oscar Wilde. Això, és a dir, és l'efecte de quina necessitat o de quin procés dins de la revista La Lectora? A mesura que vam... Què passa? Que quan ets un sistema independent o vols ser una plataforma independent, les coses s'han de pagar. També creiem des del primer moment, perdó, que ara estic tocant temes molt terrenals, però des del primer moment, per exemple, volíem que els crítics i els lectors fossin reconeguts econòmicament amb els textos que feien. Això d'on trèiem els diners? Com creàvem una plataforma de zero, no? I llavors vam pensar crear una plataforma de subscriptors que ara mateix la revista té. Per recompensar aquests subscriptors, a part de la revista, que és oberta a tothom, donem alguns llibres d'assaig. Quina és la voluntat d'aquests llibres d'assaig? A part de retroalimentar la revista i que tot funcioni, donar espai a la no ficció, que creiem que ara mateix és un nínxol que s'ha d'explotar més, i petits assajos que poden ser interessants però que normalment no es troba dins el món editorial actual, doncs una reflexió sobre art o una reflexió com el de Wilde o Segimon Serrallonga pensant Emily Dickinson
És una manera, són discursos que tradicionalment no trobem aquí a Catalunya gaire, vull dir, dins del món editorial, potser en alguns papers universitaris sí que ho podríem trobar, però que creiem que són interessants per al públic en general i llavors hem creat aquesta línia d'aquesta col·lecció de petits assajos. Llavors, és una mena d'espai de contestació. Respecte als mitjans que deies, d'una manera molt amable, mitjans tradicionals, però que són els hegemònics. És a dir, que llavors que l'espai de la crítica, o llegir críticament, en efecte, tindria a veure amb llegir contra allò hegemònic. És a dir, llegir contra el poder. Arnau, vas presentar amb la Gemma també aquest llibre, amb aquestes mans, a l'Espai Joan Brossa, i en aquest llibre, amb aquestes mans d'edicions Poncianes, trobem crítiques, textos crítics, pensament crític, sobre Apel·les Fenosa, Antoni Clapés, Narcís Comadira, Àngel Guimerà, Maria Mercè Marçal, Joan Maragall, etc. Salvador Espriu, Josep Carner. Quan tu t'apropes a un text amb un pensament crític, què esdevé el text per tu? És a dir, en què es converteix? És un conjunt de signes? És una estructura? Què és per tu realment un text quan t'hi apropes amb un pensament crític, per fer-ne un text crític? A veure, primer de tot, jo concebeixo la lectura com la confrontació de dues subjectivitats. Hi ha la subjectivitat que s'expressa en el text que llegeixo, que s'ha construït mitjançant el llenguatge, aquesta subjectivitat, i hi ha la meva subjectivitat. És a dir, llegir posa en contacte dues subjectivitats, no? I quan llegeixo, doncs, d'una banda que me sento responsable. Hi ha un sentit de la responsabilitat, hi ha un sentit ètic, perquè la llengua ens porta cap a aquests plantejaments. No puc fer el que vull, en certa manera, no puc fer el que vull, puc i no puc, vull dir, hi ha una negociació, no? I quan llegeixo una obra, busco el potencial crític d'aquesta obra. És a dir, que el que per mi és interessant és fer sortir la potència crítica d'un text. I és més interessant i més urgent com menys pràctica hi ha hagut en relació a aquest text en concret o a aquestes obres en concret. És a dir, que per mi llegir críticament és fer una justícia, en certa manera, al text. Si aquell text no té prou suc crític, per dir-ho d'alguna manera, i no m'estimula, de vegades m'estimo més quedar callat. En aquest sentit, jo no sóc un opinador, no faig ressenya, no opino, sinó que intento tenir, com he dit, un contacte que pot anar des de la passió fins a la ràbia, no? Amb una subjectivitat que queda constituïda en un text a través de la llengua. És en aquest sentit que quan em poso a llegir també sempre hi ha aquesta negociació entre què vol dir l'autor, què n'espero jo i què se n'ha dit. No? És a dir, hi ha com una triangulació que seria el que se n'ha dit, el que vol dir ell i el que potser jo n'espero. No? I en aquest sentit és una cosa ja recurrent en mi, sempre que parlo de la lectura, jo distingeixo el que és el sentit d'un text i distingeixo la significació d'un text. És a dir, que per mi són camins diferents. El sentit d'un text seria la presa de posició d'aquell autor, no? Amb aquella obra, en la llengua i en relació a la tradició i en els seus contemporanis, si cal, no? Allò que vol fer, allò que vol dir, allò que vol provocar amb aquell text. I la significació seria el que em desperta, el que em suggereix, ja sigui per lliure associació, etc. No? És a dir, seria la part que hi posa el lector. No? I aleshores hi ha textos en què és fonamental fer l'aposta pel sentit.
perquè són textos que demanen precisament això. És a dir, ells mateixos són obres que aporten unes claus, les obres mateixes t'ensenyen a interpretar, desxifrar i comentar aquell text. Aleshores, per mi, la teva pregunta una mica, què esdevé un text quan el llegeixo críticament? Doncs esdevé totes les potencialitats que aquell text pot desplegar, no? És a dir, tot allò que roman, no?, en el text i que jo puc fer sorgir, puc fer desplegar. En aquest sentit, quan tradueixo críticament. Per mi la traducció és un acte crític. I quan llegeixo, també llegeixo críticament, no? Per exemple, quan tradueixo Celan, jo sé que el lector català no és un lector alemany, que el català no és la llengua dels nazis, no? I que Celan volia molestar, volia fer un treball de denúncia, de desocultació, de mostrar els còmplices, poetes còmplices, etc., no? I, per tant, hi ha tot un cabàs de preguntes crítiques que jo he d'intentar fer passar, i això ho faig amb nota. Això ho faig amb nota, que és una mica el que Walter Benjamin, no?, que també és un crític literari, en aquest sentit, o si veia, és el que diu. És a dir, podem desplegar el contingut de veritat d'una obra a través de la traducció i a través del comentari. No sé si... Sí, és a dir, tu mateix doncs, fas això que esmentàvem al principi. Hi ha una especificitat en el traduir, en el fer poesia o en el fer assajos crítics, o tots tres estan lligats per això mateix que apunta aquest llibre que també vas fer, que diu la traducció, la vida. En comptes de dir la traducció, la vida, podríem dir la poesia, la vida, o la crítica, la vida? Això, és a dir, ara vindré a això, però això, per exemple, aquell lligam entre crítica i vida està present, com si diguéssim, a la manera de fer de la lectora i de les teves crítiques, quan t'enfrontes a un text literari? Jo crec que anem molt en sintonia per això, no? Perquè al cap i a la fi un crític ha de ser crític amb tot el que l'envolta, no? I sobretot, més que llegir críticament que sí, el que és important és el que queda escrit al paper, no? El dir críticament. I és en aquest moment en què tu llegeixes un text i el ponderes amb la societat que el llegirà, no? El subjecte que ho ha escrit i la teva opinió, no? I és aquestes tres potes que són les que han de bascular, i tu tens una posició, i és el que deia l'Arnau, no?, de responsabilitat sobretot, perquè és molt fàcil en la crítica deixar-se endur per motius que no són estrictament el text o que no venen a tom, i això potser terrenalment dins la lectura, que potser no és una cosa tan elevada com els textos de l'Arnau, són coses tan bàsiques com ser responsable absolutament en tot el que estàs dient, no? I quan s'ha d'atacar, quan no, diguéssim que coincidim en aquesta línia, crec jo, en els dos projectes, vull dir, en la carrera de l'Arnau i la meva, o en la lectora. Llavors, Arnau, és a dir, podríem dir també, com diu ara amb la sintonia de la Gemma, la traducció a la vida, la crítica a la vida, la poesia a la vida? Sí, a veure, jo vaig posar la traducció a la vida perquè normalment la traducció es concep com un ofici, com l'ofici d'una persona doncs, perquè té unes habilitats i coneix unes llengües i sap escriure, perquè evidentment el traductor ha de ser escriptor, no? Es dedica a la traducció i rep uns encàrrecs i viu d'això, no? Que és una cosa totalment legítima. No és el meu cas. És a dir, jo no tradueixo per encàrrec, potser ho he fet algun cop, però ha estat molt una carambola, per dir d'alguna manera. No tradueixo per encàrrec, tradueixo allò que me permet a mi de pensar-me en relació amb el món, en relació a la meva vida, i per tant totes les traduccions que faig tenen o em serveixen a mi per furgar-me, no?
Kafka té una frase que li fa a la Milena que diu: tu seràs el ganivet amb què em podré furgar l'ànima, no? Doncs jo de vegades ho dic a l'autor que tradueixo: tu seràs el ganivet que ens servirà per furgar-me a mi l'ànima, no? I és en aquest sentit que puc dir, o me puc dir a mi mateix, sense que això sigui una botat, que les meves traduccions són autobiogràfiques. És en aquest sentit. És a dir, que la vida està inscrita en la traducció que jo faig. I em diràs, estàs traduint Celan? Sí, i els meus pares no van ser deportats, evidentment, però Celan planteja tota una sèrie de coses en els seus poemes, perquè fa una poesia crítica, fa una poesia contra la poesia, i té uns plantejaments i unes qüestions pel que fa, diguem-ne, a la denúncia, pel que fa a l'amor, pel que fa a la relació, no sé, vull dir, amb els seus contemporanis, que em serveix a mi per pensar el meu moment d'escriptura, el meu moment d'existència en la llengua. I, per tant, vull dir, hi ha una afinitat, no? És a dir, un busca les seves filiacions i aquestes filiacions són com un arbre genealògic, en certa manera, no? És a dir, escrius d'allò o sobre allò o d'aquells autors amb els quals tu pots tenir una afinitat. No és el cas de tots els autors d'aquest llibre, perquè en alguns casos em demanaven, hi havia una petició, i per mi ja és un gest bonic, no? Una demanda, no? És un gest bonic. I no hi ha els autors, potser, de la meva biblioteca en català, però hi ha autors amb els quals hi he tingut una relació, ens hem conegut, etc. No? És a dir, que podríem... És a dir, davant del mandat d'aquest llegim, que està bé, comprem llibres, llegim llibres, d'una manera bonista de que bé, si llegim el que sigui ja està bé perquè és llegir. Davant d'això, li podem oposar d'una manera molt clara i directa: no, llegir està bé quan es llegeix de manera crítica, i això vol dir la lectura com a la vida? Sí, no? Sí. En un principi, sí. Sí. D'una manera tan senzilla com aquesta, no? Sí. Es podria plantejar. En el meu cas, també hi ha la voluntat de, en certa manera, una cosa com pot sonar una mica com, no sé, d'adolescent, no? Però guerre au château, paix aux chaumières, no? És a dir, fer una guerra a les institucions de lectura. I hi ha aquest coquet, no? que em remou, no? De fer una... Parlàveu a la taula anterior de llegir contra el poder. Ja, però on s'instal·la aquest poder? Doncs en el cas de la literatura hi ha unes institucions de lectura, no? Que poden ser la universitat, poden ser de vegades els mitjans... Són unes institucions de lectura, no? Aleshores, de vegades em sento cridat a haver de, en certa manera, fer la guerra escrivint, críticament, en aquestes institucions de lectura, perquè jo penso que el que fan precisament és no ajudar a desplegar el potencial crític dels textos. Amb això coincidim bastant. Des de la revista, per exemple, un dels primers punts que volíem remarcar sobretot és repensar els clàssics de la literatura catalana, no? Perquè creiem que a vegades es penja una etiqueta d'un autor i l'únic que es fa és repetir el mateix discurs. Hi ha una persona que un dia el va llegir i va pensar que era d'una manera i l'únic que s'ha fet a partir de llavors és repetir el mateix, o sí, però una coma aquí, una coma allà, crítiques insubstancials a partir d'una sola lectura que es va fer fa X temps. I una de les coses que volem fer també és remoure una mica això, repensar els autors, perquè realment hi ha cops que encara queden moltes coses per dir. Per exemple, de Rodoreda mateix, l'Arnau va fer un epíleg interessantíssim de l'última obra que canvia la lectura de Rodoreda que s'ha fet fins ara, que és una autora molt bona i que a vegades ara sí que ha tingut un boom i que s'està llegint d'una altra manera, però fins ara hi havia molts lectors que simplement no s'hi acostaven perquè es pensaven que era una fleuma. Per què? Perquè era la lectura estàndard que s'havia fet des de sempre. A més, s'ha fet des de les institucions, vull dir, ha sigut una lectura d'escolarització. I aquesta autora té molts altres registres, no? I s'ha de llegir críticament i dir, a mi m'han dit que aquesta lectura vol dir això o que aquest llibre vol dir això, i en realitat aquí jo hi veig moltes més coses, i quan veiem aquestes coses que a més són crítiques amb el sistema i
s'han de llegir, s'han de fonamentar i s'han de dir amb respecte, no? I crec que això és un dels motors també de la crítica que fem, de no quedar-nos amb el... que és una manera també d'entendre el món, que és el que deia abans, no quedar-nos amb la primera cosa que ens donen. Rellegir les coses, ser crítics, pensar altres maneres de mirar, no? I llegir també t'ajuda a això, no? A entendre el món de maneres diferents i de plantejar-te si la manera en què ho estàs rebent és la correcta o té diferents mirades. O sigui, llavors, tant pel que tu dius, és a dir, contestar un tòpic, un cliché ja establert que en realitat està reduint la potencialitat d'aquella obra, o contestar les lectures institucionals sobre aquella obra. Llavors voldria dir la lectura com a la vida, que vol dir la dialèctica. I això és una cosa que surt en un epígraf del llibre amb aquestes mans que veu presentar i que a mi m'ha sobtat. Diu, la radicalitat, que jo l'associo amb llegir contra els tòpics, llegir contra allò establert, llegir contra les institucions de poder que han disposat i han imposat un tipus de lectura, aquesta radicalitat de lectura, que és lectura de vida, que és lectura contra el poder, és dialèctica, no unívoca. Com enteneu el fet de la dialèctica aquí? Simplement com una oposició al poder? No necessàriament, perquè la dialèctica pot estar inscrita en l'obra mateixa que llegeixes. És a dir, no necessàriament és una dialèctica que s'esdevé en l'exercici que fa una lectura crítica, sinó que l'obra mateixa pot plantejar aquesta dialèctica, no? Per exemple, heu parlat de la mort de la primavera, doncs hi ha una frase que a mi m'interessa, que m'agrada, no? Que hi ha al poble, no? De la mort de la primavera, hi ha una muntanya partida, no? Que l'amenaçava i el protegia, no? I tota la mort de la primavera s'estructura una mica amb aquesta cosa que de la protecció que alhora és una amenaça, no? Aquí ja hi tenim, ja hi ha una oscil·lació entre dos moviments, no? I l'obra mateixa pot plantejar aquesta qüestió dialèctica. Amb això que dius de la qüestió unívoca, més aviat jo crec que és... És a dir, tenir en compte una mica també el que l'obra ha provocat. O el que l'obra no li han deixat que provoqués. Aquí també hi ha una dialèctica que és molt interessant, no? És a dir, per exemple, en el volum Carner, jo vaig agafar un sonet de Carner i la meva intenció no era posicionar-me jo, sinó veure aquest sonet, que és un sonet d'un amor a la pàtria, no? És un gemec final, no? Que en certa manera vaig voler mostrar que el poeta que mor en el llit, doncs en aquest cas li hauria agradat morir com companys, no? És a dir, fusellat. I fa aquest sonet en què, bueno, per mi ressona una mica un text que ell ja va escriure sobre la mort de Lluís Companys. Doncs confrontar aquesta mena d'amor patriòtic amb l'opinió que en tenia un franquista catalanista com era Pla, no? I veure què provoca, no? L'acostament d'aquestes dues postures, no? Que són postures que encara funcionen aquí, no? Aleshores és una mica una lectura, si vols, en clau sociològica, sense que jo sigui sociòleg, però és aquesta dialèctica a la qual tu apel·les, jo crec que la trobem inscrita en les mateixes obres, no? O sigui, llavors sempre és una qüestió de tensió. Sempre una qüestió de tensió, no de posició. És a dir, llegir la lectura crítica, la lectura contra el poder, la lectura la vida, és desenvolupar una pràctica lectora que identifiqui tensions més que no pas posicions. No ho sé, és a dir, vaig tirant una mica el fil del que anem dient i que es troben a... Jo crec que sí, que aniria més per aquí, en el sentit que quan llegeixes críticament tu a vegades tens un punt de vista, no? I quan hi tornes, perquè llegir radicalment també vol dir rellegir i tornar-se a plantejar un mateix si anava errat o si ho estaves pensant com ho havies de pensar, també la dialèctica és dir, ostres, veure l'altre, entendre l'altre, no? Vull dir, no només en contra de
un e-book, que també podem fer crítiques radicals i que no siguin dialèctiques, que se'n fan també moltes, però no són realment radicals. Quan se'n fan realment radicals és quan realment vols entendre l'altre i tu tens una cosa a dir-hi. I en algun... Potser sí que hi ha una tensió, però és aquí on hi ha el joc, no? De malgrat tot, comprendre l'altre fins a un punt. I encara que no hi estiguis d'acord, intentar pensar com ell durant uns moments que la comprensió vagi una mica més enllà, no? Després cadascú tindrà les seves opinions, però pot ser que fins i tot enfrontant-te a un text amb el qual no hi estàs gens d'acord arribi un punt que diguis hosti, però aquest punt, mira que el fa bé, saps? O que et faci replantejar la teva pròpia lectura, el teu punt de vista. No sé, està quedant clar? O és massa... No sé, jo vaig reprenent aquest pensament i tal, que és complicat, no dic que no, però l'intento anar resumint perquè jo crec que això, és a dir, el que hem de fer des d'aquests llocs i a les nostres textos, a les nostres pràctiques editorials, a les nostres pràctiques de ressenyes crítiques, el que hem de fer és això, és a dir, és intentar posar en pràctica això, és a dir, la lectura crítica, en aquests sentits, de vida, de dialèctica, etc. Però llavors la idea, no sé si vols afegir alguna més sobre la qüestió dialèctica. A veure, per mi és fonamental que escriure críticament sigui una cosa que va més enllà d'emetre una opinió, de dir que aquesta obra és bona o dolenta. És a dir, per mi, allò que com dir-ho, les obres permeten que s'escrigui sobre elles. Doncs les lectures que deixen obrir l'obra amb el seu potencial crític romanen i aquestes lectures poden romandre amb un estatus d'obra o de gairebé obra, perquè depèn, evidentment, d'un altre. És a dir, el que vull dir és, avui en dia llegim Walter Benjamin i no necessitem haver passat per tots els referents que llegia Benjamin. Sí que els hem de tenir en compte i podem aprofundir, no? Però, no sé, vull dir, un crític que per mi serà interessant serà aquell que deixarà una obra escrita crítica que gairebé s'emancipi d'allà on ve, sinó que el fet de llegir-lo ja formi part, diguem-ne, de la inscripció del que pretén un autor amb una obra. No sé si m'explico. És a dir, el crític hauria d'aspirar a crear textos que siguin de l'alçada d'una obra. De l'alçada d'una obra. Jo crec que... I encara que fossin textos curts, no? És a dir, encara que fossin fragmentaris, com el que feia Benjamin, o no. Però els textos que haurien de néixer arran d'una obra haurien de ser textos que, amb l'ambició de romandre com a obra. Com a obra. Com a obra. Com a obra, com a obra. Bueno, llavors, és a dir, estem insistint en aquesta sinonímia entre crítica, poesia o literatura, és a dir, obra, i traducció, que vindria ara, no? Podem llegir textos d'Edgar Allan Poe que no són els seus poemes i que formen... vosaltres publiqueu conferències d'Oscar Wilde, no? I és una mica això. És a dir, això què vol dir? Que només poden llegir o escriure críticament els autors? No, vull dir, molts d'altres, no? Però és com el traductor. És a dir, el traductor ha d'haver escrit una novel·la per traduir la novel·la, no cal, però ha de ser un escriptor. Doncs per mi un crític també. També ha de ser un escriptor. Perquè és que si no, és una mica el que deia la Gemma, no? Llegeixes uns textos amb uns tics, amb uns patrons, amb uns aclocalls que ja es posen, no? Que allò ho podria haver escrit qualsevol. És a dir, el que a mi m'interessa d'un escrit que sigui una lectura crítica és que hi hagi una signatura, que allò tingui una signatura, que hi hagi un subjecte al darrere que és identificable, per les seves fílies o per les seves fòbies, però que deixa una cosa que és una obra, encara que sigui una obra que depèn d'un comentari. I això fa també, que no es diu gaire sovint, però
però crec que cal remarcar-ho, que el crític també ha de saber callar, que és una cosa que ara no es porta gens, però realment una persona, si ens prenem seriosament la lectura i ens prenem seriosament el discurs, ha de saber quan no té res a dir, quan no coneix prou una cosa o simplement no s'hi vol abordar. I realment la força del silenci d'un crític també és una part important, no? Pot ser que no... que llavors diguis, bé, això no m'ha interessat mai i ara m'hi poso, però cal una feina al darrere, no? Perquè ara hi ha molta crítica que cada dia s'opina d'una cosa diferent, sense un treball previ, sense una aprofundització i sense una assignatura, no? Des de la lectora o jo mateixa penso que fer crítica també és un tipus d'escriptura més, no? I és allò que dèiem, doncs és una autoria i llavors com que és una personalitat pròpia no pots opinar sobre tot. Per això te'n pots anar al bar i pots parlar, no? Però fer crítica és una altra cosa, és un treball previ, és enfrontar-te a un text i cal també saber quins fronts treballes i com et formes tu com a autor i com et complementes, diguéssim, no? Sí. El que volia dir, per exemple, és que si llegeixes els textos crítics de Joan Fuster o els textos crítics de Carles Riba, vull dir, són obra. I tant, sí. I són interessantíssims. Vull dir, Carles Riba com a crític és superinteressant. És una pena que no el tinguem més a l'abast en els seus textos crítics, no? I és un complement que t'ajuda a comprendre'l, no? Vull dir, t'ajuda a entendre millor la seva poesia, els seus assajos, i la crítica és un apartat més de la seva obra. Exacte. Jo vaig, com si estiguéssim construint una espècie de figura geomètrica, que no sé quina forma tindria, per entendre què voldria dir doncs això, no? Llegir críticament, la lectura a la crítica. Em sembla que m'ha quedat clar que un dels punts, un dels angles, dels vèrtexs seria la vida, tindríem la vida, amb el que vol dir de la subjectivitat d'aquell que vol fer la crítica, que està en un present, i llavors parla des d'un present, això és important saber des d'on parlem. Un altre costat, un altre angle seria l'obra mateixa, que ha de constituir doncs, això, una signatura, deia ara l'Arnau i ho confirmava la Gemma, que aquesta signatura, si no m'equivoco, llegint-vos i escoltant-vos, ha de constituir una alteritat, en principi no fàcilment apropiable o no apropiable, i em queden, com a mínim, dues nocions que tinc mig apuntades del que he estat preparant. Una seria la qüestió de la història i l'altra del llenguatge. Quan fem crítica, com deies ara, s'ha d'aprofundir, s'ha de donar temps, s'ha de conèixer. I això vol dir també no saber des d'on parlo, sinó també saber des d'on parlava. Quina diferència hi hauria entre fer simplement història, una lectura històrica d'aquell text? I després la necessitat que hi ha, que és una altra cosa potser, de saber el context històric de l'autor i de l'obra per fer-ne la crítica. I veieu una diferència entre una lectura històrica d'un text i el coneixement de la història, del context històric del text per fer-ne crítica? No ho sé, potser és una pregunta gaire difícil, jo no sabria com respondre-la, per això els hi plantejo a ells. No ho sé. Jo crec que s'ha de conèixer, però més en el segon sentit, no? Perquè el crític sobretot ha de tenir, crec jo, en compte que escriu des del present. Llavors, no és simplement una lectura històrica de dir va passar això, això i allò altre, sinó que quan et poses a fer crítica el que t'interessa és què m'interessa d'aquella època que he de conèixer, sí, per ara traslladar-ho fins aquí, no? O quins paral·lelismes es creen des d'aquella situació i aquesta, que sí que l'he de conèixer, però sobretot el centre diria que és més el present i què puc extreure d'aquell coneixement per crear un diàleg ara amb el que sóc jo, diria jo. De vegades parles en el llibre Amb aquestes mans, parles de la materialitat del text. No sé si això té a veure també amb la necessitat de comprendre el seu context històric. Per mi és fonamental. O portar-lo al present, com deia ara la Gemma. Per mi és fonamental el context. Històric i biogràfic. Per mi és fonamental. És a dir... Sense això no podem fer crítica. A veure, no m'atreviria a dir no podem fer crítica,
però ja el teu treball operarà molt en l'àmbit de la significació. Moltes vegades s'agafa també la qüestió històrica, no? Per exemple, Agamben, no? Que és un cas així una mica paradigmàtic, no? Ell diu, arran dels textos de Primo Levi, diu, com que Primo Levi diu els que van veure l'horror cara a cara no han tornat. Per tant, no han pogut testimoniar. Aleshores, Agamben diu, aleshores, no hi ha testimoni. Home, vull dir, hi ha el Sonderkommando, no? I el Sonderkommando van escriure i van deixar uns textos amagats sota la cendra. Vull dir, és en aquest sentit, no? És a dir, la història és necessària. La història és necessària per mi, per poder anunciar alguna cosa sobre aquell text, no? I també el que és important és la historització que representa el text mateix. És a dir, l'encoratge que aquest text fa en la història. Per exemple, Carner té un encoratge en la història molt diferent del que pot tenir Agustí Bartra. Molt. Vull dir, i aquesta manera de Guerfi d'agafar-se a la història amb tots els seus avatars, no? Doncs, bueno, hi ha hagut un exili, no? Hi ha hagut una guerra civil, i la inscripció és molt diferent, no? Per tant, cada text té una historització, té una manera de revelar la història o d'amagar part de la història, no? I això és també feina d'una lectura crítica. És a dir, per què un autor no parla de i parla de les omissions que fa un autor, perquè un autor calla o perquè un autor pretén fer un hermetisme, no? Perquè de vegades el règim, si entén el que l'autor escriu, doncs no el deixarà publicar o no el deixarà escriure. En canvi, s'escriu hermèticament i el règim no entén ben bé el que està dient, no? Primera història d'Ester és un text que no sé com va passar la censura, no? I la va passar. Aleshores, és una mica això, no? Sempre la qüestió de la història per mi és fonamental. És fonamental. I és diferent de la de l'historiador. Exacte, sí, sí. Aquí és on volia anar. L'historiador te dirà quan comença la censura, quan comença a tenir el seu moment fort, els textos que... No? L'historiador te fornirà tota una sèrie de coses que potser tu no hauràs d'anar al Cala d'Henares perquè tindràs l'historiador que te forneix un material que tu, doncs, et servirà, no? En canvi, després tu, què en fas amb aquest material que tens, no? És a dir, una mica és això, no? Llavors, o sigui, tot acte perquè Cercenedes tradueix el silenci, com era? El silenci del mar, em sembla que es diu, o no ho recordo. És a dir, Cercenedes tradueix una obra francesa que, sobre l'ocupació de França dels nazis, no? En què els francesos, doncs, han de fer la viu-viu i han de suportar l'enemic, no? Aleshores, han d'intentar sobreviure. I Cercenedes tradueix aquesta obra perquè aquí a Catalunya hi ha una situació també que s'ha d'intentar fer la viu-viu, no? I això, aquesta traducció, és percebuda per la gent que està a l'exili com una claudicació. No? Això és superinteressant, no? Una vegada t'ho poses damunt de la taula. És a dir, els que estan fora, doncs, potser es poden permetre el luxe de dir fem el que volem, i els que estan dintre, no? Sota el franquisme, doncs hauran de veure de quina manera podran continuar fent literatura en català, no? I aquests reptes són també molt interessants, no? És a dir, les tensions que això crea, no? Dins un cos literari en el qual hi ha diversos autors, no? I això també jo crec que forma part de la feina del crític, no? És a dir, veure les claudicacions, les coses que s'admeten, els compromisos que l'escriptor fa, de vegades per narcisisme i de vegades per rebel·lia, no? I aleshores jo crec que això forma part de la lectura crítica. És a dir, veure també els punts de valentia i els punts de covardia que hi pot haver en una empresa literària, no? Sí, llavors, si entenc la diferència entre llegir un text històricament i entendre el context històric del tal text i el seu ancoratge o inscripció dins de la història del propi text, la diferència està potser en
en què allò que interessa al crític són les decisions del text i de l'autor, respecte especialment al poder. El crític que som potser la gent més jo. Sí, no? Aquí... Clar, no, que partiu de la vostra subjectivitat, evidentment, però feu aquestes lectures de les decisions, de les preses de posició del text i de l'autora o l'autor respecte al poder. Llavors, és aquesta la seva inscripció històrica que potser que interessa més al crític. Però la qüestió de la història no acaba potser aquí. Si em permeteu, llegeixo pàgina 42 d'Amb aquestes mans i diu, és a dir, la història també arriba no només això, sinó el llenguatge. I no només el llenguatge literari escrit, sinó qualsevol tipus d'acte de llenguatge. L'Arnau escriu: i si la llengua és història, aleshores l'heretem. Així doncs, la tenim al davant, virtualment. Abans i tot que ens posem a parlar. Però pel fet de ser heretada i de ser rebuda, el subjecte contribueix inevitablement a la seva transformació, des del moment que es posa a escriure o parlar, cosa que la fa exclusivament interindividual. Fins i tot replegat en la seva soledat més íntima, el subjecte, en pensar, parla amb si mateix com si fos un altre, cosa que permet la reflexió i, de retruc, l'autoreflexió. És impossible, doncs, que siguem l'escriptura dels nostres avantpassats. Aquí hi ha una crítica a cert historicisme. No? És impossible, doncs, que siguem l'escriptura dels nostres avantpassats. Cita: som la seva escriptura, la seva diària actualització, diu Pere Jaume. Tanca cita. És impossible ja que els transformem inevitablement des que els reprenem o revoquem amb les nostres paraules. Això dona lloc, justament, a la deposició històrica de les llengües individuals i a la transmissió d'un llegat. El 1836, i amb això acabo, la cita de l'Arnau Pons, Humboldt arribarà a la conclusió que el discurs no està compost de mots que el precedeixen, sinó que són els mots els qui procedeixen de la totalitat del discurs, i entén el discurs com la transformació de la llengua per un subjecte concret. I aquí una cosa que ens hauríem de tatuar, en comptes de totes aquestes coses que es tatuen. La llengua no és la mateixa, doncs, abans i després de qualsevol acte lingüístic. No només els dels grans poetes, escriptors o traductors. Això ens fa una responsabilitat infinita, no només el de la poesia, el del traductor o el del crític, sinó de nosaltres mateixos i mateixes quan parlem. La llengua no és la mateixa, doncs, abans i després de qualsevol acte lingüístic. De la mateixa manera que la llengua que ve després d'un acte lingüístic no és la mateixa que la que intervé en l'acompliment d'aquest acte. Jo veig per on va, això. No sé si veig per on va en diversos sentits. Aquesta responsabilitat, no només dels poetes, és responsabilitat, sinó també de qualsevol de nosaltres. No sé si ho voleu comentar, si ressona. A veure, per exemple, ara que cites Pere Jaume, no? Amb el Pere Jaume jo tinc una relació d'antagonisme, que és evident i que s'ha de poder suportar. S'ha de poder entendre que jo discrepi molt sovint quan ell escriu sobre la llengua i sobre els poetes. Per exemple, ella, la lectora, té un text. I el text que té... En el volum del Carner. En el volum Carner. Que ell, doncs, agafa 3 poetes que parlen de la neu i tal. És anar a la llengua que parla. És a dir, no... Jo intento fer una lectura totalment diferent. És a dir, fer una lectura en què em mostro la singularitat fatal, radical de cada autor, si realment se la mereix, perquè l'ha fet amb l'obra, no? És a dir, i ell té una visió molt més fusional, no? És a dir, la neu serà el lloc comú on els 3 poetes gairebé són indissociables perquè tots van a parar a la sublimació i a la celebració de la neu.
I clar, vull dir, l'operació que jo faig de lectura tot sovint és diferent. És diferent. Intento, doncs, mostrar per què la neu de Carner, no ho he fet, però poso l'exemple banal, no? De per què la neu de Carner serà radicalment diferent o potser contrària de la neu del Pons i Gallarça o de qui sigui, no? Que hagi escrit sobre la neu. És a dir, buscaré la separació. I per mi és aquí potser el mot clau per la crítica, per mi. És a dir, és el mot separació. El mot separació és el mot que te permet la distància, no? Que te permet la no fusió, no? Que te permet la mirada crítica i que te permet ser. Perquè no? Te permet ser la separació. I és una mica aquest moviment antifusional o en el que jo intento mostrar, diguem-ne, els perills que hi pot haver en tota fusió. És una mica això, no? Per exemple, Celan té un vers que diu jo sóc tu quan jo sóc jo. Ich bin... Jo sóc tu quan jo sóc jo. Ich bin ich. Ich bin ich, wenn ich bin... No, Ich bin. No, jo sóc tu. Ich bin du, wenn ich bin. Sí, sí. Bueno, crítica vol dir això, no? Ara no ens posarem a ser filòlegs així etimològics, però vol dir crinein, que vol dir discernir, separar una cosa de l'altra, la palla del gra, o sí, passar pel sedàs, no? Vol dir així, no? Separació. Separar. Però clar, separar en un sentit polític, també. Crear... Ja. O sigui, no sé si a la lectora també adopteu, com deia ell, és a dir, l'antagonisme com el gest crític per excel·lència. Perquè en el teu cas és bastant evident. Ja en vam parlar a la presentació d'un altre llibre fa 2 o 3 setmanes a la Central, d'Artaud, Cruz entre dos rostros. Doncs en parlàvem, no? De la teva, com deies de l'Artaud, és una escriptura antagònica. No sé si creus que l'antagonisme, és a dir, un jo contra un ell, que vindria a ser una crítica contra el poder, és per vosaltres, a la lectora, per tu, Gemma, el gest de tota lectura crítica. Discernir, separació, antagonisme. Però, vull dir, clar, l'Arnau és bastant radical en aquest sentit, no? Però jo crec que també pot ser útil buscar les semblances, no? Això no vol dir... Es pot caure molt fàcilment al reduccionisme, no? Però sí que és interessant veure, sobretot els canvis que hi ha, o l'evolució que hi ha d'una mateixa paraula, com la utilitza cadascú, i alhora veure si hi ha algun fil en comú, no? Es pot comentar tot. Però el que és més important, crec jo, és que hi hagi una diversificació de mots, no? I que no hi hagi... Vull dir, que hi hagi una complexitat de fons, que hi hagi una reflexió pel mot, no? I això sí que críticament sí que ho fem, no? De dir, és que ha fet servir aquesta paraula i per quin motiu ha fet servir aquesta paraula i no aquesta altra, no? Vull dir, reflexionar sobre el llenguatge que s'utilitza críticament també, no? I contra el poder, no sé què dir-te. Bueno, a partir d'ara, no sé... No, per exemple, això que diu la Gemma, m'hi agafo perquè m'interessa. És a dir, a mi la literatura comparada m'interessa. És a dir, per exemple, amb aquestes mans tinc un text sobre Celan, Maria Mercè Marçal i l'altre era... És a dir, són 3 poetes, l'altre era la que escriu Ariel, ara no em surt, tinc a la punta de la llengua, la Sílvia Plath. És a dir, Celan, Maria Mercè Marçal i Sílvia Plath tenen un poema sobre l'homúncul, l'homúncle, bueno, Marçal escriu homúncul, que és aquest homonet que apareix, no?, dins la... És a dir, és la voluntat de crear fora de l'úter, que era un deliri dels alquimistes, no? És a dir, l'homúnculus alquímic, no? Hi ha molta literatura sobre això, esotèrica i etc. No? I a Faust apareix en un moment central del llibre, no? Aleshores, hi ha 3 poetes, que són Celan, Sílvia Plath i Maria Mercè Marçal, que tenen un poema sobre l'homúncul, o sobre l'homúncle. I a mi el que m'interessa és per què han agafat aquesta figura cadascun d'aquests poetes. És a dir,
Celan perquè per ell Auschwitz, Treblinka eren el gresol alquímic on els aris volien purificar la raça. Els teus cabells daurats, Margarete, no? Fer or, i la cendra, l'escòria, eren els jueus, gitanos, no? I l'homúnculus, el químic, Celan, el poema que comento aquí, és el sobrevivent dels camps. És a dir, que han tret els alemanys de tot això, doncs. L'homúncle és l'home raquític, el jueu, no?, que sobreviu, i després Sílvia Plath té un poema en què està a la cuina i es talla el dit, i el dit li comença a fer sang, i fer sang, i fer sang, i llavors esdevé l'homúncul, el químic, i comença a delirar sobre la seva condició de dona blanca colona, o filla de colons, en els Estats Units, on hi ha indis, i on els indis s'han massacrat, i on hi ha hagut negres, i els negres han estat esclaus, no? És a dir, i la Maria Mercè Marçal, la qüestió feminista de produir fora de l'úter. És a dir, aquest deliri androcèntric de poder prescindir de la dona, no?, com a matriu creadora de vida i d'humans, no? I és en aquest sentit que m'interessa la figura de l'homúncul en Tres poetes i veure què en fa cadascun d'ells, d'allò. És a dir, com el subjecte que són i la història que han viscut, amb les repressions que han viscut, es formula a través d'un mateix element. Sí. I quines diferències... Perquè Celan agafa l'homúncul, però no és Marçal. No. I Marçal agafa l'homúncul i no és Sílvia Plath, encara que totes dues són dones. No? I és una mica en aquest sentit. És a dir, a mi no m'interessa la neu fusional on arriben diferents poetes que celebren la neu i Metzi és catalana que mostrar les diferències que el poema permet fer en cada subjecte, en cada subjectivitat. No, a mi m'haurien de... En comptes de pagar-me, hauria jo de pagar. Perquè en aquests actes jo vaig entenent coses. I ara he entès, a partir del que esteu dient, una cosa que feia temps que anava donant-li voltes en referència doncs, a això, a la lectura crítica i les lectures que plantegeu, no? La recerca de la singularitat, ja sigui dins de la literatura comparada, és a dir, veure per què l'homúncul, l'homúncle, un, l'altre i l'altre, el que estàs buscant és, sobretot, assumir que des d'aquesta singularitat és des d'on surt la responsabilitat individual. O sigui, la qüestió de la història, de l'ancoratge històric del text, la qüestió de no fusionar en algun conjunt on perdem la individualitat. No, això no. Sempre la singularitat, perquè tu vols, i suposo que també des de la crítica, de demanar responsabilitat d'allò que has escrit. Llavors, no sé si llegir críticament també és demanar responsabilitat. I això suposa el que hem comentat molts cops des de ja fa anys, tota la vena heideggeriana, on la fusió del llenguatge que parla per nosaltres ens fa lliures, ens deslliura de la responsabilitat singular. És a dir, que d'aquí sortim fotuts i fotudes. Una, perquè cada cop que parlem és un acte que transforma la llengua dels nostres avantpassats i alhora cada cop que parlem, no només potser en qüestions de poesia, traducció o crítica, sinó en allò mateix que diem, un crític ens pot venir i des de la singularitat nostra reclamar responsabilitat sobre allò que hem dit. Jo amb això surto fotut, tot el contrari, és a dir, surto alleugerit i content, perquè normalment això no passa a la societat. No sé si va per aquí la cosa. Sí. Intento resumir amb la funció que m'ha tocat de moderador, però vull dir, no? És a dir, la singularitat aquesta que se recerca dient no hi ha fusió, té a veure amb una concepció del llenguatge i en última instància amb un llegir críticament és demanar responsabilitat d'allò que has escrit. Un crític, sobretot, quan llegeix, és això, es fixa en les paraules, no? I és veritat que a nivell de societat, ara mateix, les paraules han perdut molt del seu potencial, no? Primer, ha caigut
radicalment la quantitat de mots que es fan servir, cada vegada tenim una llengua més prima, cada vegada tenim significats més prims, perquè sobretot estem canviant a la imatge, no? I el llenguatge escrit realment està bastant en crisi. I això fa que siguem, nosaltres com a responsables, el crític sí que crec que té una mirada crítica en aquest sentit, fins i tot en el dia a dia, no? Que vas parlant amb gent i penses que el diàleg que està fent o la conversa que està fent, primer el marc mental es va escurçant i després que sigues crític amb el que estàs dient, pensa quin mot fas servir i amb quina voluntat l'estàs fent servir, perquè és que és perillós, vull dir, és perillós aprimar d'aquesta manera el llenguatge perquè és una manera d'aprimar el pensament, no? I hem de ser crítics en aquest sentit. I crec que la crítica pot ajudar a això, que la gent se n'adoni que les paraules tenen més enllà d'un significat de primer pla, no? Que volen dir moltes coses i això té moltes conseqüències a tots nivells. No sé, potser és moment d'obrir la paraula a les assistents i als assistents. Compte amb el que dieu, perquè, clar, el que dieu l'acte transforma la llengua degradada, us poden demanar responsabilitat, però vaja, millor que sigui així, perquè si no és així, mira on estem. No sé si voleu afegir alguna cosa o si... No, em sembla bé. Va per aquí. Bé, en tot cas, teniu aquests llibres, en teniu molts més. També volíem parlar del llibre Llegir petit, de la Blanca Llum, que havia de ser convidada aquí a una d'aquestes taules, però no ha pogut venir, en un llibre en el qual es posa també una lectura crítica, una lectura antagonista, i on aquestes oposicions al llenguatge parla o fusionals doncs també es critiquen des d'unes posicions de lectura i d'escriptura que estem compartint aquí. Ho deixem aquí, si voleu. Prou cedit, prou complicat. Espero que hagueu disfrutat i que ho tinguem present a les nostres vides. Moltes gràcies, Arnau. Moltes gràcies, Gemma, per escriure, per seguir des de la crítica. És un tòpic, però és veritat que ho necessitem més que mai. La necessitem més que mai, precisament per aquest escolar-se de les coses. Jo no vaig dir allò, o com que passen ràpids els tuits, com que tot passa ràpid, no queda res, i el demanar responsabilitats de vegades és necessari que ho fem des d'aquests espais fora de l'acadèmia, però amb el rigor, i des d'aquests espais també que obres en els llibres i a la teva pràctica. Gràcies a totes per ser aquí i seguim llegint críticament.